9 dies després que omplís el casal de Vilafranca, el candidat de Solidaritat Catalana per la Independència, Joan Laporta, ha tornat al Penedès. Dissabte, a quarts de 10 del matí, va trepitjar els carrers cèntrics de la capital alpenedesenca, aprofitant el dia de mercat i la consegüent afluència de ciutadans. Acompanyat per Fèlix Simón, un dels candidats de la formació al Penedès històric, Laporta va conversar, fotografiar-se amb convilatans i petonejar-se amb un grup de convilatanes. La popularitat de l'expresident del Futbol Club Barcelona va quedar ben demostrada al llarg del trajecte a peu fins al Mercat de la Carn. Allà, a les 10, l'esperaven els adherits i simpatitzants de la candidatura, també periodistes i representants dels mitjans de comunicació comarcals, perquè tots plegats entaulessin conversa. Després de l'esmorzar, Laporta va respondre a les inquietuds i qüestions dels periodistes i els adherits a la candidatura. De nou al carrer, més mostres de suport i temps per aturar-se a establiments amb productes nostrats, com la pastisseria que l'obsequiava amb aquestes catànies. Tot per endolcir-li una trobada en què també prenia part el president dels Castellers de Vilafranca. Miquel Ferret va obrir-li les portes de la seu social de la colla, Cal Figuerot, i amb aquest acte es visualitzava el suport de sí perquè els castells esdevinguin patrimoni immaterial de la humanitat. Des de Solidaritat Catalana per la Independència, evidentment, si el país, si Catalunya el proper 28 de novembre ens fa confiança, a més de declarar la independència, promourem tot el que fa referència a les nostres tradicions, a la nostra cultura. Quan un és aquí, a la seu dels Castellers de Vilafranca, s'empelta de tota una sèrie de valors i de tota una sèrie de coneixences que segur que a Solidaritat Catalana per la Independència ens servirà per anar construint aquest estat que volem, aquest estat català en el si de la Unió Europea. Tots aquests valors són absolutament necessaris per fer el millor estat del món i som aquí per aprendre. De fet, Laporta ja havia visitat les instal·lacions dels Verds quan era president del Barça, arran d'una de les sessions que l'anterior junta directiva feia de manera itinerant en diversos llocs del territori. Aquesta vegada, i com a presidenciable de sí, no ha deixat passar l'oportunitat d'argumentar els avantatges d'un estat català. La proposta, com estem explicant la veritat, els avantatges que té per Catalunya el ser un estat de la Unió Europea són tots. Si els comparem amb la situació d'empobriment econòmic, democràtic i nacional que estem patint per culpa dels polítics que ens han portat a viure aquesta situació de crisi més gran de la nostra història, doncs evidentment que la gent reacciona, s'il·lusiona amb els projectes de canvi autèntic que representa el que tots participem d'aquesta il·lusió col·lectiva, que és la de construir un estat català d'Europa i que per tant passa per una decisió dels catalans per majoria en el Parlament de Catalunya declarant la independència del país. Això està generant il·lusió perquè ara els catalans i catalanes veuen que és possible. Els Castellers de Vilafranca van obsequiar-lo amb marxandatge de la colla i la instantània de l'actuació del maig passat a la gespa del Camp Nou. I preguntat per quin és el seu pronòstic electoral, el candidat Laporta diu que mai no acostuma a fer travesses ni en això ni en el món del futbol. Ara bé, i fent un símil amb el món casteller, té clar que faran molta pinya per la seva candidatura i talment com una colla castellera quan entra a plaça, ells, els independentistes emergents, entraran amb força i de quina manera n'està convençut el proper Parlament que sortirà del 28 de novembre.